Avui, 25 de novembre, Dia Internacional per l'Eliminació de la Violència vers les Dones, afirmem ben alt i clar que la lluita contra les violències masclistes és una lluita col·lectiva que necessita de tota la societat. Perquè les violències masclistes no són un fet aïllat ni privat. Perquè les violències masclistes són el principal problema de seguretat pública del país. Perquè no són un problema de les dones, són un problema de tota la societat. En les darreres dècades hem viscut al nostre país un canvi profund en el rebuig social a aquesta violència estructural contra les dones. Per arribar fins aquí, ha calgut posar nom a les diferents formes que adopta i assenyala tots els àmbits en què es produeix. També ha estat fonamental que tant les dones com els homes aprenguéssim a identificar els fets que constitueixen violència masclista i, de manera cabdal, a responsabilitzar els agressors en lloc de culpabilitzar les dones que la pateixen per allò que han fet o no han fet. Aquest canvi no s'ha produït perquè sí. Ha estat fruit d'una intensa lluita feminista que ve de lluny, en l'àmbit social i comunitari, en l'àmbit laboral, en l'àmbit cultural o en l'àmbit esportiu, i que també ha guanyat un espai central a les institucions polítiques i les administracions públiques. S'hi destinen més recursos que mai per als serveis especialitzats d'atenció i recuperació de les dones i de les seves filles i fills. Per això, és inevitable que se'ns esgotin les paraules de condemna i que ens preguntem amb dolor per què no s'aturen les violències contra les dones, per què no s'acaben els feminicidis. Cal que prenguem consciència de que amb l'augment del rebuig social i la fermesa de la resposta institucional no n'hi ha prou. Tenim encara molt normalitzades actituds i comportaments masclistes de menyspreu, ridiculització, control o dominació envers les dones i els seus cossos. I massa sovint encara segueixen vigents els estereotips sobre les víctimes i sobre els agressors, dels dubtes sobre la intenció de la víctima que denuncia l'agressor. Aquest estiu, en la final del Mundial de Futbol Femení, tothom ha pogut veure com un fet ocorregut davant de les càmeres i difós arreu del món no era suficient per obtenir en un primer moment una reparació àgil a la violència viscuda. Tothom ha pogut veure igualment que per això passés ha estat necessari tot un clam social d'indignació davant de la manca de la diligència de qui tenia la responsabilitat d'actuar, d'aquelles que van aplaudir unes excuses injustificables, dels que van pressionar o qüestionar la reacció de la víctima i dels que varen ser tots i els seus comunicats ho van callar massa dies. Tothom ha pogut veure igualment que amb el clam s'ha acabat, les jugadores de futbol no denunciaven només aquests fets, sinó que posaven el focus en un conjunt de desigualtats que cal endreçar per garantir la no repetició i per fer efectiva la igualtat. Aquest és el pas que necessitem fer totes i tots cada dia per acabar amb les violències masclistes. El silenci i la inacció no són respostes neutrals, sinó que donen suport a l'agressor, a la impunitat i a la reproducció de les violències. Cal trencar tots els silencis i tenir un paper proactiu en la prevenció i la detecció. Totes i tots som observadores i observadors d'unes violències que pateixen moltes dones del nostre entorn, familiar, d'amistats, laboral, educatiu, grups de xarxes socials, espais d'oci, el transport públic o al carrer, per part d'homes del nostre mateix entorn. Totes i tots podem evitar que es produeixi la violència intervenint i denunciant comportaments agressius, discriminacions i desigualtats. Podem contribuir a establir estàndards sobre el que és acceptable i el que no ho és en el nostre entorn. Podem ajudar a reconèixer comentaris o comportaments intolerables, incloent-hi aquells discursos negacionistes de les violències masclistes, i empènyer així a superar les normes culturals patriarcals de la nostra societat. Podem cridar l'atenció sobre la situació de violència perquè s'aturi i exigir al nostre centre de treball, associació o espai d'oci que apliqui adequadament el protocol que està obligat a tenir. Així mateix, totes i tots tenim també un paper cabdal a la resposta immediata després de la violència. Com amiga o amic, familiar, company o companya de feina, veí o veïna, podem ajudar a qui ho està patint a identificar el judici de la violència patida o els factors de risc per la seva vida.
És especialment important donar-li suport emocional, ajudar-la a superar la por, l'aïllament, la vergonya o el sentiment de culpabilitat que pot provocar la violència viscuda. Assegurar-li que no és culpa seva, que som al seu costat i que la podem acompanyar als serveis especialitzats que es troben arreu del país o trucar al telèfon 900 900 120. Les institucions polítiques del país, Generalitat de Catalunya, administracions locals i entitats municipalistes, ens comprometem a dedicar tots els esforços i recursos necessaris per garantir el dret de les dones a una vida lliure de violències masclistes. Sabem que hem treballat molt, però encara hem de fer-ho molt més, amb la diligència deguda, amb una resposta integral i amb polítiques públiques transformadores i valentes. Per erradicar les violències masclistes és imprescindible la implicació de tothom. Cadascú i cadascuna de nosaltres podem ser agents de canvi. Aixequem totes les catifes, trenquem tots els silencis i tinguem totes les alertes activades per prevenir, detectar i reparar la violència contra les dones. Preguem partit per aturar d'una vegada per totes la principal vulneració dels drets humans de les dones i per acabar amb el seu últim responsable, el patriarcat i la ideologia masclista que el sustenta.